Cita important, pels que us agradi córrer i els que no us agradi també, que esteu emprenyats i necessiteu treure l'adrenalina d'alguna manera, doncs del 27 al 30 d'abril podeu inscriure-us a Quilòmetres per la Llibertat. Anireu a córrer del 27 al 30, es correrà des de Catalunya fins a les presons de Madrid on hi tenim la nostra gent tancada. Més de 700 quilòmetres. No els heu pas de fer tots, Són trams de 10 quilòmetres. Entreu a quilòmetresperlallibertat.cat, us inscriviu allà i veureu els diferents trams. El dels Monegros entre nosaltres és el que queda més buit, perquè no carda gaire gràcia anar a córrer els Monegros. Però bueno, entre tots, mirem de completar tot el recorregut. De 10 quilòmetres en 10 quilòmetres, i si algú vol fer 50, que els faci. I si ve en Kilian Jornet i vol fer-ho tot, home, que deixi una protagonisme pels altres també, però... Que us apunteu, coi, i apunteu-vos ràpid, que el 27 d'abril de seguida hi som. Del 27 al 30 d'abril, Quilòmetres per la Llibertat. Corre, fins a Estremera i tot allò d'allà.